El mercat de Santa Caterina fa 10 anys que es va reformar. Els que més van patir el canvi van ser els comerciants, que ara, una dècada després, recorden com va ser el comiat. El Ramon, per exemple, pertany a una tercera generació de carnissers. Té la parada més antiga de Santa Caterina i portava més de 20 anys darrere de l'antic taulell. El dia que vam tancar el mercat de Santa Caterina i com la gent anava recollint els seus trastets, mira, vaig plorar com una criatura. Hasta que em poso la cara de gallina una altra vegada. Estic en sèrio, eh? No m'ho hagués pensat mai. Les parades es van traslladar temporalment a una carpa ubicada a l'avinguda de Lluís Companys i allà s'hi van estar durant 6 anys, abans d'inaugurar el nou mercat. Va ser una època dura que la Glòria va viure en primera persona, ja que aleshores era la presidenta de l'Associació de Venedors. Jo crec que vam ser valents al final i vam decidir fer el canvi, que no va ser fàcil. Jo crec que ens ha quedat un mercat fantàstic. Ens va costar molt, però tots estem orgullosos del nostre mercat, eh? Un sentiment comú de qui visita el mercat, que per la seva ubicació rep clientela de tot tipus. Tot i que ve molt turisme també en aquest mercat, no és un mercat encara del turisme, sinó intentem que la gent del barri vingui a comprar en aquest mercat i procurem fer coses per la gent del barri. Jo vengo aquí des de l'any 52 o 53. Ja se lo compro tot aquí perquè jo vivo muy cerquita d'aquí i entonces me caen muy bien les coses com sean. La primera vegada que hi entro, però bueno, m'ha agradat força. He comprat uns fruits secs i la persona que m'atén és molt maca, o sigui que, bueno, hi tornaré. En aquests 10 anys, el mercat de Santa Caterina s'ha adaptat a la demanda. Si bé és cert que el nombre de paradistes s'ha reduït perquè molts d'ells s'han jubilat, les parades de sempre es barregen ara amb noves propostes alimentàries, com aquesta parada de sushi, l'última incorporació del mercat. L'objectiu és oferir el bo i millor als seus clients.